que m'has de preguntar a mi de la regla ara, aquestes alçades del cafè? Entrem aquí, vigilem això, va. Jo veig bé, eh? Vinga, va, vinga. Atent, va. A la teva dreta estàs bé, David? Sí. La segona part del polre. Sí, allà em poso allà a la banda i així ho sap. Ja, Laura, jo estaré baix a la teva esquerra, vale? Molt millor, la mida. Atents.
Ramon. Em doneu l'okay? Vinga, va, som-hi! Asseu-me de mida, asseu-me. En tenim aquí, a la teva dreta, vigila. Vés amunt, ja, Oriol, vés amunt. Vinga, 600! Ja la visaré jo, davant a l'esquerra. Vinga, dosos! Paula! Perfecte! S'aixequen sisenes, va! Vinga, bé, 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 bé! Vinga, perfecte, aquí, eh? Tenim dos a l'esquena, sisens, hem de va! Vinga, entrarem dosos! Va, perfecte, dosos col·locant-se! Aquí! Vinga, dosos col·locats! Entra la Paula! Va, bé, bé! I atent! Paula, col·locant-se! Vinga, seguim-hi! La travessada, som-hi! Un, dos, tres, carregat! I gas! Vinga, corre, perfecte! Bé, sortida de l'aixecadora! Va! Perfecte! Vinga, arriba la Laura al pilar! Entra el xeret al pilar! Perfecte! Bé, bé, bé! Surten gossos! Una mica més! Va! Bé, el pilar està perfecte! Sisens surten! Vinga, la nit una mica més! Bé, bé! El tenim controlat! Surten quins, gent quan vulguis! Va, surten quins! Bé, perfecte! Vinga, Bru, quan tu vulguis, eh? Terços! Vinga! Vale, l'au, Paula, avall! Avall! Tranquilitat! Ojo, eh? Sí, sí. Gràcies, guapa.